I saludem el seu alcalde. Senyor Tomàs, don Gabriel, senyor alcalde, bona vesprada. Bona vesprada, Paco. Lo primer de tot, com estem? Com el trata el bitxo, alcalde? Bé, bé, la veritat és que si a Muro ja portem... Hem encadenat ja diverses setmanes en zeros, és a dir, cap de cas, i estem molt contents, no?, de que bueno, pues, en aquest moment que es parla de la quarta onada del virus, pues, bueno, però si a Muro pareix que estem tranquil·lets, això sempre és important. Perfecte. Què diu la gent del poble? Les ajudes han aplegat als que més estan passant mal? Vostè està satisfet? N'hi ha algo per acabar encara? Com està el tema, alcalde? Pues ahí estem. Ara estem en el pla de presentació de sol·licituds de les ajudes parèntesis de les ajudes de conselleria, i tenen fins al dia 28 per presentar, perquè ja sabeu que aquestes ajudes del pla de rescat solen és per una sèrie de números de FENAES, que sí, afecten sobretot a lo que és l'hostaleria, i ja estem preparant les següents bases perquè els diners que no es repartisquen ara en esta primera convocatòria ampliarem aquesta convocatòria a més sectors, i perquè hasta donar tots els diners que tenim previstos, que eren al voltant dels 265.000 euros. Sí, senyor, com tots els ajuntaments, si no en la primera ronda, en la segona, però que els diners apleguen a les que més en necessiten. Ara parlarem de la no festa, però jo conec el Batà, perquè està allí, és una zona verda, és un pulmó verd que té la vila de Muro. Senyor alcalde, recorde jo que vostès en l'Ajuntament posaven en marxa un procés participatiu per a determinar l'ús i l'equipament als veïns i veïnes de Muro, és a dir, perquè la gent del poble tinga la paraula. Desitjant que aquesta emblemàtica zona verda del Batà depenga de l'opinió dels murers i de les mureres. Com està el tema, alcalde? Pues molt bé, estem ja a prop de finalitzar el procés participatiu en la primera part, que és el tema de l'avantprojecte, és a dir, després d'haver escoltat als polítics, tant a l'equip de govern com a l'oposició, als tècnics municipals, a les associacions mureres i al poble en general, en totes les propostes que ens han fet, tot això, l'empresa en particular, es dedica a fer un avantprojecte de totes les coses que poden ser viables tècnicament, per motius de seguretat, de tot, i genera un avantprojecte. I a partir d'ahí ja començarem la segona fase, que serà un concurs d'arquitectes per tal de desenvolupar aquest avantprojecte que es genera en tot el que s'ha escoltat al poble, no? Que és el més important, el cor d'aquest procés participatiu que des de l'Ajuntament de Muro saps que estem contínuament buscant possibilitats perquè el poble participi. No? Està clar. Bueno, és que és un lloc preciós, alcalde. No és perquè estiga vostè ara en directe o perquè estiguem parlant de Muro, és que jo he estat allí. Estem parlant d'una zona verda d'uns 5.000 metres quadrats aproximadament, pràcticament en el casc antic de Muro. I, clar, això se li té que donar algun servici. Ho ha dit molt bé, alcalde, que els veïns i veïnes tinguin l'última paraula, no? Pues clar, és que jo crec que al final la política s'ha convertit en uns interessos de que cada 4 anys es vota i em desentenc de lo que passa el dia a dia al meu poble, i com a molt ara en aquest món tan tecnificat de xarxes socials, el que no m'agrada, pues vaig a les xarxes socials i ho critico, no? Això no és el nostre model de poble. Nosaltres el model de poble que volem és intentar en tot el que siga possible donar participació al poble per tal que decidisca què és el que vol i que no siga el polític de torn, perquè nosaltres jo crec que hem de ser un poc més gestors de les voluntats del poble, clar, i clar. Això és municipalisme, és democràcia participativa, i ahir és on ens van a trobar a nosaltres. No? Els polítics estan i passen, perquè jo n'he conegut, senyor alcalde, n'he conegut un grapat, de tots els colors, però de tots els colors, i han passat i han deixat la seva empremta, no? Sí, jo això ho he dit sempre, Paco. El parc del Batà va estar moltíssims anys. Nosaltres, en aquesta legislatura, ens queden 2 anys. Si tornarem a eixir
doncs serien 4 anys més i prou, i fora. Però és clar, que aquest parc pot durar anys, anys, no, no, dècades, inclús més. Entonces, s'ha de fer bé, i s'ha de fer bé, i té que ser el que el poble, donar-li l'ús que vulgui al poble, no el que, el que imposa el polític. Està clar. Això és molt important. Està clar. Alcalde, una curiositat personal, perquè jo he vist aquest parc, això és un parc natural que tenen vostès allí, tocant el casc antic de Muro, és una preciositat. Per què no s'ha actuat abans en aquesta zona verda del terme de Muro? Per algun motiu? Pregunte, no sé. Sí, perquè ahí el parc està format per 3 zones, no? El que diem la Xopà, sí, el que és el Batà, que és propietat de que era propietat de l'Ajuntament, i dalt n'hi havia un altre solar adjacent a lo que és la propietat de l'Ajuntament. Però en vam estar fent l'entrevista i tot això, sí, si te'n sí, recordes. Sí. La part adjacent era una expropiació rogada que està a punt de finalitzar ja, perquè en breu anem a començar ja a netejar, farem l'acte d'ocupació i ja està solventada, que en breu serà l'Ajuntament. I la part de lo que és la Xopà, que és el que van comprar l'any passat. Ah, clar. L'any passat l'Ajuntament va pagar 200 i algo mil euros per aquesta Xopà. I això és propietat ja dels Morers i de les Moreres. Municipal, correcte, efectivament. Correcte. I ara, en base a això, s'ha pues, decidit el que és la Xopà i el que era el parc, que són sobre 5.000 metres, actuar d'aquesta manera. I a la part de dalt volem fer un pàrquing, perquè està al costat de l'Ajuntament, el centre de salut, saps que els cascs antics tenen molt de problema, primer d'aparcament, i sobretot sí, es queden no són fàcils el que puguen sobreviure, perquè és complicat. Entonces estem mirant ja l'accés des d'aquest pàrquing, obrir un carrer que va a lo que és el carrer Sant, no? Que entraria quasi directament a la plaça de lo que és l'Ajuntament. Estem treballant en ello, i si podem arribar a que siga possible, seria fantàstic. No? Sí, llavors tindríem el pum obert, tindríem el pàrquing i l'enllaç en lo que és l'artèria principal del casc antic, que és el carrer Sants. Sí, senyor. I, a més, que ho conec perfectament. I això ha dit una cosa molt important. A voltes, aparcar és complicat. Bueno, sí. Gràcies per atendre-nos. Però abans de deixar-lo, senyor alcalde, jo sé que estem damunt d'unes no festes. Què sent pel carrer? Quin ambient detecta, alcalde? Què diuen els festers i les festeres de que anem a tindre un altre any en blanc? Perquè d'això no res, tindríem que estar ja en peu de festa a Muro. Quin ambient es palpa a Muro, alcalde? Bueno, jo, en un principi, pues, ja veus, jo crec que hi ha un poc de resignació, perquè és el segon any que no anem a tindre festes, les no festes, però jo crec que tot va canviar un poc, no? Perquè a més Muro dona la casualitat, com dies abans, que primer Balcó i Banyeres, hi ha uns pobles que van arrencar aquest sentiment fester, no? I clar, nosaltres haguem segut en maig, a principis de maig, les festes, i aleshores, pues, quan comença a sentir-se altra volta al coll, Banyeres, pues, segur que se sentim fester que té el propi poble és molt gran, no? I entonces, pues, segur que tota la gent va tornar a arrencar i va sentir les festes de la manera que la pandèmia ens deixa, però clar, en una intensitat total. Està clar. Espero que l'any que ve no estiguem parlant d'aquest tema i puguem estar anunciant, miren que imatges que desperta Muro, sí, en eixa patrona i en eixe sentiment a les moros i cristians. Senyor alcalde, dia jo que espere que l'any que ve, queda un any per davant, si tot ho fem bé, perquè estem bé, però no hi ha que baixar la guàrdia, que és molt important, perquè el bitxo igual està en moratro que es dispara, per tant, trellat i coneixement, no, alcalde? Clar, sí, al final, el que ens ha tret d'aquesta situació i va millorant quan la gent respon a lo que els poders públics i sanitaris estan dient contínuament, matxacant, i la gent es comporta, l'ús de la mascareta, les distàncies socials, el ventilar, els espais. Quan la gent es cuida, això en seguida ja veiem que sempre les curves dels contagis i tot això van a baix, no? Perquè, evidentment, el que fem és lluitar contra el bitxo, però és una guerra de guerrilles. No n'hi ha... No, perquè lluitar entre ells no solucionem el problema, té que ser tot, no? Tot quan la consciència col·lectiva funciona, en realitat tot funciona. Sí, i llavors, pues, això és una cosa que devem de ser constants, no?
Ahí tenen imatges d'unes arxiu, imatges d'arxiu a les festes de Muro. Tornarem, clar que tornarem. Ara no tenim festa per a tindre festes. Així és que resignació. Don Alejandro, don Gabriel, perdó, don Gabriel Tomàs, alcalde de Muro. Algo més que vulgui contar-nos? Està tot bé? Tot, de moment tot bé. Bueno. Ja parlarem més endavant perquè també tenim altres processos participatius que en marxa. Molt Ja bé. parlem prompte i vos contem. Es ven prontet per Muro. Gràcies, alcalde. Vale. Gràcies, un abraç, Paco. Un abraç a tu.